Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc en Pere i aquestes són les notícies d'Higini Televisió. Interrompim la carta d'ajust per comunicar una notícia d'última hora en exclusiva sobre l'aplec de Santa Susanna que se celebrarà el proper dia 11 al massís del Montseny. Segons les autoritats meteorològiques, no es preveu onades de fred ni nevades a Santa Susanna. Repetim, no es preveuen gruixos de 30 centímetres de neu i freds polars el dia de l'aplec. Així, no caldrà anar-hi amb anoracs, bufandes, guants, el concurs de ninots de neu s'ha hagut de suspendre i les autoritats municipals que ja havien preparat un dispositiu per tirar sal als camins s'ha hagut d'anul·lar. També ens informen que ja no hi haurà l'obligació de portar cadenes als vehicles. Resumint, tot el que cal saber sobre l'aplec és el següent. No hi ha perill de glaçades i de neu, no cal portar mantes, ni cadenes, ni guants, ni bufanda. Per si fes sol en ple mes d'agost, que també podria passar, porteu protecció solar i una gorra. I si fa una tempesta d'estiu? Doncs plourà. Una dutxa de tant en tant no fa mal a ningú. La sortida a peu es fa des de l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor a les 8 del matí. Porteu calçat còmode i aigua. Si pugeu en cotxe, trobareu el camí ben senyalitzat. No feu pols als que caminen. Després de la missa hi haurà un dinar popular. Si no us porteu el dinar de casa, no us descuideu els tiquets de la fideuà que venen a l'Ajuntament. I recordeu de no deixar deixalles. Ben dinat, hi haurà rom cremat, ballaruca i música amb el grup Getsemaní, gentilesa del programa Viu al Parc. Us desitjo que passeu un molt bon dia a l'aplec de Santa Susanna, tot i que haureu de guardar els trineus i els esquís per una propera ocasió. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higiniherrero.cat. Us mantindrem informats.